Vale, quan em diguis, Xavi. Bon dia, nosaltres som l'equip En Contra i som la Carla, la Berta, la Gina i jo la Marta, i jo us faré primerament una introducció de per què creiem que el turisme no és sostenible. Com bé veieu a la pantalla, el primer que tenim és un titular de que és impossible un turisme infinit, aquest turisme que busca sempre més en un planeta que té uns recursos limitats i finits. Si passem a la següent, veiem com la definició de que parla de que el turisme de per si és neutral i és el com es governa i quines polítiques es fan entorn a aquest el que el fa un fet bo o un fet dolent. I el que nosaltres volem plantejar avui és que el model de govern que tenim aquí i el model que sustenta la nostra societat és un model capitalista que sempre busca arribar més i més i, per tant, creiem que en aquest fet fa que el turisme acabi sent un fet dolent per la nostra societat i, per tant, no sostenible. I si veiem també la definició bàsica del turisme, ens parla que és un conjunt de relacions i fenòmens produïts pel desplaçament en permanència, que si entrem més concretament parla que és un desplaçament que ha de ser superior a un dia, per tant ha d'incluir la pernoctació, i menor a un any perquè si no es considera residència, per l'únic fet de tenir una voluntat lucrativa i fora del domicili habitual. I si comencem a entrar una mica en el que serien els arguments de per què creiem que el turisme no és sostenible, en tindríem 5 que després les meves companyes dels torns de refutacions us les explicaran millor i els desglossaran amb estudis i dades, però jo us vull fer una petita introducció. Si veiem el primer, hi ha l'augment i l'impacte del canvi climàtic. És una realitat que avui en dia veiem com any rere any augmenten els graus del nivell de la Terra i això fa que els glaciars es desglacin, que pugi el nivell del mar i moltes altres catàstrofes naturals, com bé veiem. I és evident que el turisme, que pràcticament es mou amb els dos transports que més contaminen, com són el vaixell i el barco, acaben produint que aquestes emissions augmentin. De fet, després us en parlaran més concretament, però el turisme provoca un 5% del total d'emissions de diòxid de carboni, una dada que no podem deixar de banda. També veuríem el fet de la destrucció del territori i els espais naturals. Últimament estan a l'ordre del dia els macroprojectes, com poden ser el quart cinturó, l'augment de l'aeroport del Prat a Barcelona o del Port a Mallorca, i tots aquests el que estan fent és fomentar tot el que és les macroempreses, els macroprojectes i deixar de banda la gent que viu als territoris, fent que aquestes persones no puguin tenir una qualitat de vida. També un dels grans factors que ens aporten a pensar que el turisme i a demostrar que el turisme actualment no és sostenible és la construcció massiva d'habitatges que acaben sent probablement especulats al mercat i que fan que els habitatges de l'entorn pugin de preu. Un exemple en seria l'Airbnb. Actualment la meitat de pisos que estan en turisme estan en Airbnb, això fa que pugi el lloguer de la zona i per tant la gent que viu allà no pugui viure-hi. Això ho veuríem en entorns rurals molt bàsic, puja el lloguer d'aquests pisos i per tant la població ha d'emigrar a les ciutats perquè li és impossible viure en aquests entorns. I lligat amb això hi posaríem el quart punt, que és el desarrelament amb el territori i la pèrdua de la llengua. Desarrelament amb el territori perquè és impossible viure en aquests territoris on, i ajunto el quart i els 5 punts, on la precarització laboral és evident. Aquestes feines de turisme sovint són feines temporals, precàries, amb sous baixos, que depenen d'hores extres, que fan la vida impossible i sovint de gent jove, i que això sumat a la globalització que tenim i la necessitat d'haver d'emigrar a les ciutats per poder estudiar fa que aquesta gent no pugui viure al seu territori, que aquests territoris rurals es converteixin únicament en atraccions turístiques i que les persones que són d'aquest territori no hi puguin viure dignament. I a més aquí sumaríem el fet que el no poder-hi viure gent i que tot el turisme sigui d'aquest momentani i del que gasta, gasta i gasta, fa que els entorns rurals i sobretot el que serien els boscos no estiguin cuidats perquè no hi viu gent i per tant no es conrea els camps i per tant, com veiem l'any passat, hi havia més de 200 incendis i això també acaba produint un desgast en el que és el medi ambient. Així doncs, les evidències són bàsiques, en tenim moltíssimes i és el que us intentarem explicar avui amb els nostres 3 torns. Intentarem també rebatre tot allò que ens diguin perquè és una evidència, és clar, i el que volem deixar clar avui és que el turisme no és sostenible, que cal parar-lo d'una vegada i cal caminar cap a un decreixement total per fer realment el món una mica més sostenible i ser conscients dels recursos que tenim, que són limitats. Gràcies.
Primer, m'agradaria que imaginéssiu una balança amb els seus dos plats. Nosaltres, com a equip, acceptem que el turisme pot tenir conseqüències negatives i això el que provoca és un desequilibri. Però el que busquem són diverses solucions per tal que aquest desequilibri desapareixi i compensar les conseqüències negatives. Bon dia a tots i totes. Abans de començar, voldria agrair l'assistència al públic, al jurat i a l'equip contrari. Som la Red Bassas, el Gerard Prats, la Noa Fernández, el Marc Oriol Crespi i jo, l'Ainoa Torres. I hem vingut avui a la Universitat Autònoma de Bellaterra per debatre la següent qüestió. És sostenible el turisme? Doncs bé, nosaltres com a equip ens posicionem a favor d'aquesta qüestió. El turisme és una indústria de gran pes dins de l'economia mundial, que experimenta un creixement tant per al nombre de viatgers com dels ingressos que genera. Quan una cosa és sostenible vol dir que es pugui sostenir. Per tant, el turisme serà sostenible si hi ha la capacitat de sostenir-ho, no si es pot fer immediatament o no. Però que sigui sostenible no vol dir que com altre procés migratori, per molt temporal que sigui, no generi un desequilibri, com hem dit, que presenta uns aspectes positius que cal potenciar i uns aspectes negatius que cal minimitzar. Aquest desequilibri pot afectar a sectors com el medi ambient, l'economia o la ciutadania. Per tant, caldrà veure quins contrapesos cal potenciar per mantenir l'estabilitat. No obstant, des del nostre punt de vista, pensem que el turisme és sostenible si es fa sempre amb consciència i amb responsabilitat. Segons l'Organització Mundial del Turisme, el turisme sostenible és aquell que té en compte les repercussions tant presents com futures, mediambientals, socioeconòmiques, etc., sense deixar de banda els interessos dels viatgers, de les comunitats anfitriones, de les indústries, de les grans empreses turístiques. Doncs bé, perquè pugueu entendre la nostra idea, dividirem la línia argumental en diverses parts. Primer, per començar a debatre si el turisme és sostenible o no, s'ha d'acceptar que com a mínim és natural, ja que les persones, per un motiu o per altre, ens desplacem, ja que tenim cames. Com tenim cames, nosaltres ens desplacem i negar això significa negar la mobilitat humana. Es podria fer de manera negativa, com imposant unes barreres inhumanes, o de manera planificada i organitzada, que és el que defensem nosaltres. No només el turisme és inevitable, sinó que ben regulat és sostenible. Una de les maneres més efectives de fer que el turisme sostenible minimitzi els seus impactes seria utilitzant unes mesures específiques, com per exemple la reducció dels combustibles fòssils en els desplaçaments turístics, la conservació dels recursos naturals i pràctiques sostenibles que afavoreixin a l'hostaleria o a la restauració. També és important que es promogui la conservació del patrimoni, tant natural com cultural, ja que és aquest, de primeres, el que atrau a tots els visitants a un lloc en concret. D'altra banda, per mantenir una estabilitat s'hauria de promoure un turisme responsable i local. Què és això? Això vol dir que es fomenti un turisme que benefici a les comunitats locals i no únicament a les grans empreses turístiques. I el turisme podria passar a ser una font de renda i desenvolupament per a aquestes comunitats locals en lloc de ser una càrrega per a ells. Finalment, cal destacar que el turisme també pot ser una eina de conservació dels diferents ecosistemes i de la cultura dels llocs de destinació. El turisme ecològic o el turisme cultural són un exemple d'aquests. A més, el propi turisme també beneficia a l'economia, ja que genera una gran quantitat d'ingressos i de llocs d'ocupació. En resum, per nosaltres, el turisme és sostenible si es fa sempre de manera conscient i responsable, promovent unes pràctiques que minimitzin aquests impactes negatius i que contribueixin a la conservació dels recursos naturals i del patrimoni i la cultura dels llocs de destinació. Això el que requereix és la participació de tots els agents implicats, des de les grans indústries fins a les comunitats anfitriones. Per tant, m'agradaria que tornéssim a pensar en aquesta balança. Sí, hem acceptat que hi ha conseqüències negatives, però amb aquesta regulació el que fa és que el desequilibri desapareix. Gràcies.
El debat ara mateix és sostenible el turisme? I la resposta nosaltres creiem que és no. Per demostrar-ho, sí que hem parlat de que el turisme no es pot negar que genera diòxid de carboni i que això amb la petjada de carboni és un gran problema i concretament provoca aproximadament el 5% del total de les emissions del CO2 mundials en els desplaçaments que es fan amb avions o sigui, no és només responsable del transport, sinó que tot el desgast i tot el que es va fent com en el moment en què t'has desplaçat del lloc de residència pel lloc de turisme és un impacte mediambiental que no s'està considerant i que també és molt nociu tant com pels desplaçaments en el lloc in situ com pels que podrien ser com pràctiques que no estan habituades en el territori. Digue'm. A part del turisme, el 12% és el transport per carretera. Què té a veure això amb el turisme o el quart cinturó? El quart cinturó i el turisme, o sigui, el transport per carretera no és necessàriament contrari del turisme, com també estàvem parlant del turisme local, estàveu proposant que podria ser una proposta més ecològica. Per al turisme local sí que és veritat que hi ha el transport públic i s'hauria de potenciar l'ús del tren, però molt turisme local i molt turisme de cap de setmana amb pernoctació inclosa es porta a terme amb viatges amb cotxe. I el quart cinturó apropa la ciutat, sobretot la Barcelona, a medis naturals com podrien ser el Montseny i altres espais del Vallès, tot i que també té en compte altres transports de la gent d'aquestes comarques. Digues. Les farmacèutiques contaminen un 2,2%. També proposes aturar-les? Crec que ara ens hem de centrar en el que ens incumbeix, que és el turisme. Hi ha moltes altres contradiccions de moltes altres indústries que contaminen. No estem dient que el turisme sigui l'única, sinó que és una considerable que s'ha de reduir al màxim i que és impossible seguir amb el turisme de masses com s'està potenciant des dels últims anys. A més, com dèiem, la destrucció del territori i per mi la falsa idea que el turisme pot potenciar la cultura o pot mantenir comunitats, estem minimitzant i reduint el focus del turisme i l'estem deixant en concret als llocs on s'han de salvar pel turisme. Els espais naturals i les comunitats més petites no es salvaran pel turisme, es salvaran perquè la gent no marxi, perquè la gent hi vagi a viure, no perquè la gent hi vagi un cap de setmana a visitar-ho. I amb això també, si mantenim les comunitats locals, si mantenim tot això, es pot reduir tant les emissions per desplaçaments de les persones als altres llocs, com ja hem dit, però també els passatgers, un altre cop, com tota la inflació d'edificis, tots els pisos buits, tots els habitatges destinats al turisme, i és per això que considerem que el turisme no és sostenible i després seguirem amb més arguments al respecte. Hola, soc Noa Fernández i vinc a realitzar la primera refutació a favor d'aquest debat. Doncs bé, abans de començar m'agradaria dir-los a les contrincants que la manera de reduir la problemàtica que comenteu és amb un turisme sostenible, cosa que nosaltres us proposem com a solució. Per tant, front als problemes, busquem solucions i la resposta és la sostenibilitat. Doncs bé,
El turisme és un generador important d'ingressos i un gran generador d'ocupacions. I és per aquest motiu que a Barcelona el turisme representa un 15% del PIB total i un 9% de les ocupacions. I és aquest el motiu per al qual ha succeït. Per què? Perquè el nombre de turistes des del 90 a Barcelona ha augmentat un 423%. I nosaltres el que volem destacar és que el turisme és natural i ens desplacem perquè tenim cames i com per tant sempre existirà i és inevitable, volem una alternativa sostenible, una reinvenció del turisme basat en l'educació, en la ciència, en l'aventura i en la ruralitat. Digues. Parlaves de que el turisme genera ocupació, però quin tipus d'ocupació? Són ocupacions precàries i no són estables. Què en penses? D'acord, nosaltres també creiem que potser no són les millors ocupacions que existeixen, però dins d'un barall d'ocupacions han d'existir tot mena de tipus. I actualment també hi ha hagut reformes laborals, com per exemple el contracte fix discontinu, i això ha fet que els nivells de temporalitat dels contractes s'hagin reduït al mínim històric. Per tant, hem d'intentar també evolucionar en aquest aspecte més, no diguem que no hi hagi aspectes negatius, tant en el treball com en la contaminació com en el medi ambient, però nosaltres el que volem és millorar-ho. Nosaltres no podem eliminar el turisme com vosaltres proposeu. És una realitat, nosaltres tenim un desig de moure'ns i nosaltres el que volem és millorar aquesta petjada que deixem els humans, allunyant-nos d'un turisme de costa i de gran intensitat i proposar un turisme dispers i de baixa densitat, eliminar el turisme de gran escala i fomentar el de petita escala, que no existeix un mercat dominant i de gran volum i que es fomenti un mercat dominant, un nou mercat dominant i la no estacionalitat. I per tant, nosaltres també ens agradaria comentar que nosaltres tampoc volem beneficiar el govern capitalista que heu comentat que hi ha avui dia. Nosaltres volem beneficiar a les comunitats locals i això es podria realitzar gràcies a aquest turisme sostenible. Digues. Amb tots els supòsits que heu dit que hauria de tenir el turisme per ser sostenible, en teniu algun exemple de lloc on s'hagi pogut aplicar com per poder parlar de model sostenible en el present? Sí, és una pràctica que s'està realitzant avui dia, encara no és el turisme majoritari, però la sostenibilitat és exponencial. Hi ha una part present, que és la que s'està portant a pràctica, com per exemple a Venècia. S'està regulant les entrades per estacionalitat. A hivern pot entrar un tant per cent de població, a primavera un altre, i així pots regular qui entra i no hi hagi gentrificació. Això demostra que existeix un model de turisme sostenible que funciona i que millora l'economia del país i millora la comunitat local i la sensibilització del país. Doncs bé, gràcies a aquesta proposta sostenible es minimitzaria l'impacte del medi ambient, hi hauria una sostenibilitat ecològica i cultural, es podria preservar i protegir i augmentar els recursos fonamentals per al turisme. I per tant, el que volem és no consumir el territori, sinó que això impliqui un aprenentatge per a tothom i que hi hagi una reinversió del turisme gràcies a aquesta alternativa sostenible. Moltes gràcies. Reinvenció del turisme. El turisme podria ser condicionant. El debat és, el turisme és o no és? Ara, en l'actualitat, tot el turisme. I la resposta és no. I ho dieu vosaltres. Amb el temps del verb, condicionant, també amb els exemples, un sol exemple. El turisme és una cosa generalitzada que existeix arreu del món. No podem posar un sol exemple. A més, Venècia, podem parlar de la caricaturització de la cultura, podem parlar de la pèrdua de la cultura pròpia, ensenyant només aquella que és beneficiària pels turistes, que crida, que dona diners, però que no salva la cultura, tampoc salva la comunitat. Digues. El debat sobre la sostenibilitat, si és sostenible, és si és possible que se sostingui. És com si és desitjable, no vol dir que sigui desitjat ara, sinó que si es pot desitjar. La pregunta és, el turisme és o no és sostenible? Vosaltres dieu, podria ser-ho, però torno. La pregunta és, el turisme seria o no sostenible? No, la pregunta és, el turisme és o no és sostenible? I nosaltres tornem. En un planeta finit, el turisme no és sostenible. I continuo una mica perquè si no, no podem debatre. Llavors,
Continuem. El desarrelament amb el territori i la pèrdua de la llengua. En un sistema que cada vegada, també pels efectes del turisme, és més globalitzat, on tenim característiques que són globals, en les quals ens podem moure arreu, com pot ser, per exemple, la llengua anglesa, trobem tant un desarrelament amb la llengua com un desarrelament amb la cultura i amb les tradicions pròpies, perquè només es sustenten aquelles que donen diners, per tant, aquelles que estan centrades en el turisme, però no aquelles que són nostres, de veritat, que a nosaltres realment ens farien com fer entendre a les generacions futures qui som nosaltres i quin és el nostre poble, sinó aquelles que realment donen diners. Llavors, també m'agradaria parlar, que ja ho ha comentat la meva companya, de la generació d'ocupació. Sí, es genera ocupació, però parlem del monocultiu turístic, per exemple, a l'Alt Pirineu de Catalunya, per exemple, o a l'Aran. Parlem de quina és aquesta ocupació, sí, una ocupació estacionària, una ocupació que es dona només a les pistes d'esquí, per tant, que només és una ocupació que es dona en un temps, a part que és precària, sobretot pel jovent, però també per les dones, etc. I a més parlem, aquesta generació de l'ocupació fa que realment l'ocupació, i no només l'ocupació, sinó tot allò que es millorarà, com per exemple l'espai públic o el medi ambient, sigui per incentius turístics i no per necessitat de les persones que hi viuen. Allà potser es transforma, o sigui, no sé com dir-ho, es millorarà abans potser una ermita per incentius turístics que no pas una escola per necessitats locals. Digues. He sentit a parlar del Repoblem les Valls, aquest projecte que en el Pirineu està repoblant. És a dir, això d'alguna forma no està tornant al turisme, però també a la cultura i també a la vida al Pirineu? És que, perdó, la pregunta és si la gent hi comença a anar a viure, el turisme desapareixerà i per tant no tindríem aquest problema? Perquè clar, el problema seguirà igual, vull dir que vagin 5 persones a viure ja m'està bé, però digues. No, estava parlant que la gent que hi va viure, molts d'ells es dediquen al turisme, per exemple a fer melmelades, etc. I això és sostenible. Per exemple, Ossera, al costat de Tuixén, fan aquest projecte. Però, primer que estàs posant un exemple molt concret del que és com el turisme en general, i a més que podem parlar, si les persones que hi van a viure són persones que hi van només pel turisme en llocs concrets on el turisme és estacionari, al final hauran de marxar, com han marxat tots els joves que han marxat al Pirineu encara que hagin intentat quedar-se allà treballant, perquè estaran durant l'hivern quan hi hagi esquí o estaran, per exemple, a la Costa Brava durant l'estiu, però quan canvi l'estació i deixi d'haver-hi turisme, llavors marxaran, perquè llavors el turisme, els turistes ja no criden aquella part. Llavors, això, m'agradaria també parlar d'altres coses, però si no, a la següent refutació. Hola, soc el Marc Oriol i faré la segona refutació defensant que el turisme és sostenible, començant amb l'aclariment sobre la terminologia. El concepte sostenible precisament és una projecció en el temps i com a tal és un condicional en el sentit d'una possibilitat de... Per tant, que una cosa sigui sostenible vol dir que pot ser sostinguda en el temps i per tant el que cal demostrar és que això en aquest llarg termini hi ha una manera de fer-ho. Nosaltres el que proposem és aquesta manera de fer-ho. Intentar centrar el debat en l'actualitat és fer aquest present és com si no tingués al costat un adjectiu de sostenible, i precisament el concepte sostenible implica aquesta projecció en el temps. Primera cosa. Segona cosa, tinc la sensació que ens heu barrejat diferents problemes i tots derivats de l'activitat humana i nosaltres estem d'acord, l'activitat humana contamina. Fem el que fem, contaminem i el que hem de buscar és la forma de que contaminar menys. Si no, parem l'activitat. I l'únic moment en què s'ha parat el turisme de forma massiva és quan s'ha parat tot el món, que ha sigut durant el confinament i la pandèmia. Per tant, a no ser que l'equip contrari en sigui capaç de provar que una cosa no és a dir, una probatio diabòlica, és a dir, provar que no hi ha armes de destrucció massiva a Iraq que no són bruixes, no sé com s'ho faran per demostrar que el turisme no és sostenible. Endavant. Tornant al debat a l'actualitat, a Barcelona ara mateix hi ha més de 80.000 pisos buits i hi ha gent que viu al carrer perquè no pot pagar-se aquests lloguers degut als pisos de turisme com Airbnb. Què n'opines d'això ara mateix? És un desastre, però no és només pel turisme. Els que estan a Airbnb són 18.000, va sortir al programa de Catalunya Ràdio aquesta setmana passada, un especial que va fer la Rossell,
I aquests 18.000, no sé quin era el percentatge, però em sembla que era al voltant del 50%, eren de persones individuals. Sí que hi ha una altra part que són de fons voltors i segurament això es pot regular. I de fet la nostra proposta passa per aquí, per aquesta regulació. Això és un document fet per al senyor Oriol Nelo, que és professor aquí a la Facultat de Geografia, en què veiem que quan s'ha regulat i depenent del decret que s'ha fet, han aparegut més o menys lloguer vacacional. És a dir, que hi ha formes d'aconseguir regular tant el treball precari, que no pot ser precari, hi ha formes d'aconseguir que per exemple, augmentem la qualitat de les feines, que és una de les vostres preocupacions i de les nostres també. Per exemple, en lloc d'esperar el turisme, anem-lo a buscar, és el que està fent, per exemple, el projecte de Barcelona, en el Patronat de Turisme. Podem anar a buscar un turisme de qualitat? Podem anar a buscar un turisme més de família, més de museu, més de desplaçament a l'interior, que vagin, per exemple, a Berga, a la Patum, i no només es quedin a Barcelona, que Barcelona sigui un hub d'entrada, però que hi hagi un desplegament per tot el territori i recuperem, per exemple, que a vegades cal recuperar algunes de les tradicions que es van quedant obsoletes, o es van quedant velles, o es van quedant poc visitades a l'interior. Jo us parlava d'Ossera. Ossera als anys 70 va tenir una colla de neorurals que hi van arribar i es van dedicar a fer feines que només eren sostenibles si venia gent a comprar la melmelada, a comprar el formatge. No és un model bo, ens heu demanat un exemple. Aquest és un, Ossera. A Venècia estan mirant com regular l'entrada, aquesta museïtzació d'Europa que es parla, per exemple, en aquest llibre d'allà que es diu Gran Hotel Europa, és inevitable. Com ho podem fer per gestionar tot això? Si tenim cames no ens les podem tallar, és a dir, alguna cosa hem de fer amb aquesta activitat, perquè recordem-ho, aquesta activitat sorgeix de les 40 hores setmanals, sorgeix de les vacances pagades. Si no tenim vacances pagades segur que no tenim turisme, però potser l'alternativa és massa dràstica. A mi m'agrada tenir vacances pagades i m'agrada poder de tant en tant anar a visitar alguna cosa. S'ha de regular? Segur que sí, però a llarg termini, ben fet, és sostenible. Moltes gràcies. Bon dia, soc el Gerard Prats i realitzaré les conclusions de l'equip a favor. Voldria agrair la participació de l'altre equip i l'assistència del jurat. Per concloure aquest debat, realitzaré un resum dels arguments que s'han empleat des dels dos equips i així demostrarem que el turisme és sostenible. Començarem per veure els arguments que ha utilitzat l'equip en contra. Heu assumit que el turisme sempre vol arribar més, que sempre seguirà aquesta filosofia capitalista i que per això serà insostenible. Nosaltres, però, cerquem un turisme ben regulat, com hem explicat. En comptes d'aturar-nos en el passat, l'utilitzarem per aprendre dels nostres errors i així poder millorar. Seguim l'exemple de Venècia i altres països que l'utilitzen. Com ha dit el meu company també Mercuriol, també anem a buscar el turisme que ens interessa a nosaltres. Heu assenyalat la contaminació com un factor decisiu respecte a per què el turisme no és sostenible. Heu mencionat que resulta un 5% de les emissions. Nosaltres, però, hem assenyalat que les carreteres i les farmacèutiques també contaminen. Tota activitat humana contamina. És inherent. Llavors, què? Anem despullats per no contaminar? No construïm escoles per no contaminar? No, no. No arribarem mai a un 0% d'emissions, com hem dit. Per tant, si és inevitable, què hem de fer? Hem de millorar. Heu assenyalat que el debat tracta del present, de si és possible, però això és una lectura errònia de l'enunciat. Tal com hem explicat en les nostres conclusions i en les preguntes que hem fet, sostenible és un adjectiu que no expressa una qualitat del present, expressa una qualitat potencial, és a dir, és un ible, és a dir, que expressa una cosa que sigui possible. Que una cosa sigui modificable no significa que s'estigui modificant. Havent vist els arguments de l'altre equip i com els hem desmuntat, ens agradaria remarcar quins han sigut els nostres. Que el turisme és sostenible quan existeix la possibilitat de sostenir-ho. I això no implica que actualment, de forma immediata, s'estiguin aplicant les mesures o no. Per aquest motiu, hem presentat formes de turisme alternatives que sí resulten sostenibles. Venècia, l'exemple de Barcelona, etc. Aquests tenen en consideració els problemes del turisme actual i aporten solucions probables per millorar la sostenibilitat. Que el turisme és natural i inevitable i que, per tant, no queda altra opció que tractar de millorar-lo.
Els humans tenim cames, volem viatjar. Negar això i posar límits resulta més improbable i impossible que l'alternativa de millorar-lo. Hem d'acceptar la nostra naturalesa i millorar. El turisme aporta molt al sector econòmic, a la cultura d'un país, i això és una fortalesa que hem d'aprofitar. Tal com hem dit, representa una gran part del PIB global i aporta treball a una gran quantitat de gent. Per aquests motius, diem que el turisme és sostenible, el podem sostenir, és natural i ens aporta massa valors com a per donar-lo. És una balança i sabem on hem de posar els pesos. Moltes gràcies. Doncs a nosaltres seguim defensant que el turisme és insostenible, però perquè en un món capitalisme on tota activitat i tota producció humana ha de ser rentable i ha de treure diners, és impossible trobar un turisme que no es busqui treure diners d'aquest. Trobem, com heu dit, que Barcelona busca que els turistes hi vagin. Com ho fa això? Tant a Barcelona com a Girona s'estan buidant blocs de pisos per convertir-los en Airbnbs i en pisos turístics, fent fora gent que porta contractes de per vida, de llarg plaç, en allà i havent de buscar amb un any vista una alternativa habitacional. També estem volent que la gent repobli zones per poder crear una atracció turística d'aquesta. Com ho fem? Si això ha de ser una activitat o un atractiu turístic sostenible dintre d'un món capitalista, ha de ser productiu, ha de tenir un benefici econòmic. Això nosaltres defensem que és impossible, o sigui, que no és sostenible i no és el turisme no ha de ser així. La gent no ha de tenir la necessitat de marxar de casa seva, sinó que s'hi ha de quedar i s'ha de quedar cultivant la terra o fent la marmelada, però no perquè la gent els hi vagi a comprar la marmelada n'han de fer, sinó ho han de fer perquè és la tradició, o igual que parlar de la llengua. També estem parlant de la bombolla immobiliària i tot el reguitzell de pisos buits i la destrucció d'altres llocs del territori per construir més pisos per deixar espai a les zones cèntriques o històriques per acollir el turisme. Estem parlant de la precarització laboral, que tot i que s'estan fent reformes, segueix havent-hi l'economia submergida, que és de la que es sustenta bona part de l'economia a nivell de l'estat espanyol. I ens centrem en que hi ha més coses que contaminen per relativitzar el turisme, però no estem parlant que no hi ha transport públic a la major part dels llocs del territori, per tant es seguiran fent servir cotxes o transports que contaminen amb combustibles fòssils, la pèrdua de cultura que només estarà al servei del mercat, al servei dels diners, que seran el que es sustentarà en un món capitalista, i finalment tota la destrucció del territori, tota la precarització, el canvi climàtic i el voler centralitzar o fer de porta d'entrada a la cultura als llocs més ruralitzats o més inhòspits no seran un atractiu turístic per al futur i per tant el turisme no és sostenible.